Molt bé, David. Encaixaràs collonudament en aquesta empresa. Moltes gràcies. Jo li volia preguntar... Espera un moment. Se m'ha passat l'hora de dutxar-me. Ja està. Signa aquí i seràs un dels nostres. Perfecte, nano. Dóna'm la mà. Espera, espera. Aquesta és la cançó de Tancar els tractes. Hola. Sóc en David. Hola, David. És el meu primer dia. Estàs nerviós? Sí, una mica, com ho saps? Perquè portes els pantalons malament. Hola, sóc en David. Hola, David. M'he canviat els pantalons i estic preparat per començar. Has passat per davant de la peixateria, oi? Sí, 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 un momentet de res a fer la compra, com ho saps? Perquè tens un llamàntol enganxat a la polla. Hola, sóc jo una altra vegada. Hola, David. Ja m'he canviat els pantalons, m'he tret el llamàntol i estic preparat per començar. Has passat pel barri dels ionquis i les putes abans de venir fins aquí, no? Sí, exacte. Com ho saps? Perquè tens una xeringa clavada a l'esquena i sembla que has agafat herpes. Pájaro, 2 euros. Dos euros? Sí, 5 euros, vull dir. 5 euros, però per què? Per la porra. Quina porra? També una porra, per saber qui s'apropa més a la fórmula del valor teòric de l'energia de buit a l'univers, que la fotem cada any. Ah, ah, vale, molt bé. I què teniu en canvi de 2.000 euros? Cony, s'ha de fer canvi. Té, apunta el... Val, d'acord. Què, però que passa algo que no... No, hermano, està bé, eh? Són opcions, eh? Vinga, ànimo. Què? Qui ha guanyat? Em sembla que ningú. Merda! Algú l'ha clavat! Dius? Apateu, garrullos. Submeteu-vos a la intel·ligència del vostre déu. A veure, qui l'ha deixat apostar? Hosti, que no van quedar clar les regles? Vam dir que res de minusvàlids i superdotats, collons! Però ell també treballa a l'empresa, no? Què passa? Que els meus diners no valen, fill de puta. Què fas, gilipolles? Que jo t'estava defensant. Et creus millor que jo perquè tens cames, fill de puta. Demanem una pizza? La Diàbola Hot pica? Quina? Aquesta amb lletres vermelles japoneses i un dimoni en flames amb 2 jalapeños a la boca? Sí. No, no pica. Què passa, que no t'agrada picant? No, no, no. És que li tinc al·lèrgia i podria morir-me. Demana-la que no pica. Ens acabem la seva pizza? Hi, hi, ha, ha, hi, hi, ha.
ha, hi, hi, ha, ha.